Jo crec que la mongeta del ganxet es diu així perquè té forma de ganxo. El meu guionista diu que se'n diu així perquè enganxen... Bé, teories lingüístiques a part, la veritat és que estan boníssimes i avui el que farem és un empedrat amb mongeta del ganxet. Estem passant la mongeta, en farem 300 grams. Mira que és menuda i ben recargolada, eh? Quedarà espectacular. Així com altre tipus de mongeta, més o menys sembla que totes siguin iguals, que siguin clones, la mongeta del ganxet és molt diferent. Posarem aquí, posarem l'aigua, ho tripliqui prou, i és molt important que sigui aigua mineral, si no ens agafaria sabors estranys. Veieu que n'hi ha alguna que surt, aquestes que veiem que suren les traurem. No hi posem ni sal ni res, només hem d'esperar a que comenci a bullir i després li canviem l'aigua, li posem aigua freda una altra vegada. D'això se'n diu espantar-les. D'aquesta manera el que aconseguim és que la pell se'ns quedi al màxim d'enganxat a la mongeta. Això ha començat a escalfar-se. Anem ràpid cap aquí. Mireu això. Com s'arruga. Tot això ara ho tornarem a enganxar a la mongeta. Mongeta cap dins. Aigua freda. Una altra vegada sense sal i sense res. Quan comenci a arrencar el bull, taparem i deixarem el foc al mínim. I ho deixem que cogui 45 minuts des que comença a fer el sorollet i ens avisa. Fredes, calentes, amb bacallà, amb escudella barrejada, o com a mi més m'agraden, amb botifarra, la mongeta del ganxet és un ingredient exquisit i imprescindible a la cuina catalana. Se'n diu del ganxet perquè té aquesta forma de ganxo i es cultiva al Maresme, al Vallès Occidental, Vallès Oriental i a la Selva. Amb encreuaments de diverses varietats van aconseguir aquest tipus de mongeta, que té unes propietats organolèptiques especials, diferents i úniques, i ha esdevingut una DOP, una denominació d'origen protegida. Tot això que us he explicat d'organolèptic, el que vol dir és que té unes qualitats gastronòmiques de sabor, d'olfacte i de textura que són molt especials. I si la fem ben feta, pressionant només amb la llengua pelada, se'ns desfà, ens desapareix. Per conservar, les hem de conservar tapades ben apretades i dins de la nevera. I per coure-les, les hem de coure o bé amb olla express perquè no es belluguin, o molt a poc, amb aquell xup-xup, com les àvies. I si no les voleu coure, els de la DOP ens ho fan per nosaltres. Feina feta! Doncs ja les tenim. Un olor espectacular. Fixeu-vos com han quedat. Han augmentat molt la seva mida. I el que hem fet és, un cop han passat els 45 minuts, les hem deixat més o menys una horeta dins de l'olla. Perquè l'olla express sí que ens hi dona una cocció fantàstica, no se'ns trenquen perquè dins no es belluguen, però necessiten un temps de repòs perquè deixin anar tot el midó i tota la gelatina i ens agafin molt més sabor. La sal li hem posat just al final. No les bullim amb sal, no hi posem sal, perquè si no se'ns podrien despellufar. I això el que fa és que fixeu-vos com està la pell de tibant. Això jo no em puc esperar. Et desapareix. És mantega pura. Anem a fer l'oli de gamba. Juguem els equilibris. Aquí portem les arengades i les gambetes. Gamba d'aquesta vermella, d'aquesta petitona. Anem pelant i deixem caps i closques en el bol. I les gambetes, un cop les tingui aquí, el que faré també és allò de treure-li l'intestí, treure-li el budell. I aquí el tenim. Posarem tot això aquí dins. Vinga, l'all dins. Una fulla de llorer i ho cobrirem amb l'oli, el bot gros. I el que hem de fer és confitar-lo. Això vol dir que no li hem de donar massa temperatura. Al principi sí, perquè ens pugi res un momentet, i ara ja el deixo al mig. I ens preparem per les arengades. Les hem deixat dues hores hidratant-se. Fixeu-vos el tacte, eh? Al tornar a estar hidratades, torna a ser com si agaféssim un peix fresc. Jo ja les tinc escatades, l'únic que em falta fer és filetejar.
Mireu això. Quina pinta. Supermolsut. Fantàstic. Farem un tallat aquí. I en farem quadradets. Els faré de mida mossegada. No m'agrada que sigui massa petit. Mireu que no l'hem pelat. No li hem tret ni polpes ni res. El deixem amb tot el que té. Aviam això. Està espectacular. Que xafi una mica de caps amb els alls, tot. Brutal. La veritat és que jo sóc del Vallès. Això de la mongeta del ganxet és com una religió. Es cultiva tant al Vallès Occidental com a l'Oriental, al Maresme i a la Selva. Com saber si la mongeta del ganxet és o no és mongeta del ganxet? Tot allò que us he explicat abans de la forma que havia de tenir tot. I després, aquest logo. Si veiem aquest logo, és que és de la denominació d'origen protegida. I la del convidat. Vinga. I també en farem quadradets. Les he triat una mica picants. Si no us agraden picants o us agraden negres. L'important és que si tenim una oliva, també ens refresca, té un punt de vinagre. Això. Que tinguem una mica de tot a tot arreu. I tirarem mica en mica la mongeta. Tanta feina que hem tingut perquè ens quedi sencera, l'haurem de remenar amb molta cura. Si no, l'aixafaríem. Des de sota, amb cura, anem donant voltes. I vinga, anem a colar aquest oli. Quin escàndol, de debò. Aquí tenim tota la substància de la gamba. Una mica de l'oli aquest aquí. Anem a escaldar les gambes. Ja ho tenim calent. Tirem totes les gambes dins i hem d'anar molt de pressa. Anem remenant que ens quedin mig cuites. Si no, penso que la gamba queda passada. Posarem cap dins. Passem la sardina. Fem tires i quadradets. Un cop tenim tota la sardina, també la posem a dins. Una mica de vinagre chardonnay. I anirem a emplatar. Fem aquest tros aquí i posarem les herbetes, una mica de pebre. I això ja ho tenim. I què enganxa més que un ganxo? Doncs la mongeta del ganxet. Mira, ho sento, avui tinc el dia més tonto que el meu guionista. Vaig a tastar com està això. Que segur que està espectacular. Brutal. Una mica més.